Saben qui és la mundialment coneguda reina unicorn? Sí, la reina unicorn. Doncs és aquesta, la Instagramer Duedere. No crec que faci falta que els expliquem el tema de l'unicorn. Fins fa un mes tenia 300.000 seguidors, però en el moment en què la captura d'una imatge seva, robada d'Instagram, amb comentaris inclosos, es va vendre a la galeria Frieze Art Fair de Nova York, el marcador es va disparar. El lladre, i ho diem entre cometes perquè a dia d'avui enlloc consta que ningú no pugui agafar una foto d'Instagram i vendre-la, és Richard Prince, un home de 66 anys que va adjudicar el quadre de la captura per, atenció, $90.000. La captura forma part d'una col·lecció anomenada New Portraits, nous retrats, formada per fotos de dones amb aires sexuals. Tot són captures impreses d'1,80 m, i pràcticament totes s'han venut per això, per $90.000. Richard Prince, que s'ha dedicat a retuitejar totes les crítiques que ha rebut, no és la primera vegada que fa una cosa com aquesta. Als anys 70 va retocar 4 fotos de personatges famosos i les va arribar a exposar al Metropolitan de Nova York. A aquestes alçades ja sabem que internet res mai no mor del tot, ni el que marques com a privat a Facebook, ni les fotos de WhatsApp. La premissa sempre ha estat la de no penjar res que no voldries que el teu cap veiés. Però a partir d'ara és la de no pengis res que no vulguis que algú vengui en una galeria d'art. La Caixa i Factor Energia han patrocinat aquest programa.